Bé, molt bon dia a tothom. Sigueu tots plegats benvinguts, benvingudes a un acte que s'hauria de fer possiblement de fer més sovint, l'homenatge, el reconeixement a totes aquelles persones que d'alguna manera o altra contribueixen al benestar d'un poble com el nostre, com el de Mata de Pere. No és la primera vegada que s'atorga una distinció, esperem evidentment que no sigui l'última, i permeteu-me un petit recordatori de totes aquelles persones que d'una manera o altra també han rebut un reconeixement oficial, a vegades el popular, a vegades el que, de les persones del carrer, dels que ens considerem d'alguna manera mata de parents, o ho som, ja aquest homenatge ja el reben. En el seu moment es va atorgar les insígnies d'or a tres persones, a Francesca Marlet, que avui ens acompanya, en Ramon Guinjoan, una persona que avui ha excusat la seva assistència per trobar-se a fora en un viatge, i en el seu moment també es va atorgar pòstumament a Francesc Arnau, un altre dels bombers més carismàtics de la Mata de Pere dels anys 80. I també s'ha trobat una clau de la població, que en aquesta ocasió, fa molt pocs anys, va tenir com a distingit a mossèn Ballarín. Aquí també avui tenim el plaer de veure la sala d'actes del Casal de Cultura. Avui retem un homenatge a la figura de Manel Carrera, un homenatge llargament merescut, llargament esperat, i és per això que començarem amb el dictamen expressat per l'Ajuntament de Mata de Pere en la sessió ordinària corresponent, on es va concedir la medalla de plata a Manel Carrera. Ho farà el regidor de Cultura, Marcel Sayol. Funciona? Gràcies, Albert. Bon dia a tothom. Ara procedirem a la lectura de l'informe tècnic d'aquest guardó. L'informe relatiu dels mèrits del senyor Manel Carrera d'Indegui, segons la documentació municipal de l'Arxiu Municipal i Fons Local. Vist el decret d'alcaldia número 297, de data 25 de juliol de 2012, en el qual es requereix informe tècnic de les àrees de cultura i arxiu i gestió documental per tal de valorar el contingut de la sol·licitud del senyor Francesc Duc Vives en representació de l'entitat Mata de Pere Exmo. Registrada en data 1 de juny de 2012, on es sol·licita el reconeixement i la distinció del senyor Manel Carrera Arindegui com a dinamitzador de la vida social i cultural de Mata de Pere. Passo a llegir el reglament dels guardons, en general. El reglament dels guardons de l'Ajuntament de Mata de Pere s'aprova, es va aprovar, definitivament al ple municipal en data de 7 d'octubre de 1991. I en el seu article número 1 diu: els guardons, d'acord amb allò que es disposa als articles 50-24 i 86 del Real Decret de 28 de novembre, reglament de l'organització, funcionament i règim jurídic de les corporacions locals, els podrà otorgar l'Ajuntament amb l'objecte de premiar especials meritaments o serveis extraordinaris. 2. Els guardons es divideixen en distincions i honors. Aquests són, segons ordre de preferència o importància, els següents. Distincions: fill predilecte, fill adoptiu o veí d'honor, alcalde honorari, regidor honorari, medalla de la població en els seus diferents graus. Honors: clau de la població, hoste d'honor, insígnia de la població en els diferents graus. I després de l'article 1, no el 2, sinó l'article 9. L'article 9 diu: la medalla de la població tindrà caràcter de condecoració municipal en el seu grau més elevat de medalla d'honor i en les seves tres categories d'or, plata i bronze. L'article 10 ens diu: aquesta condecoració té per objecte recompensar els mèrits que hagin contret per treballs singulars, ostensibles a favor de la localitat, ja sigui en benefici de la seva riquesa, cultura o altres esferes de l'activitat ciutadanes. L'article 18 ens diu: la concessió de les distincions requerirà la instrucció de l'oportú expedient administratiu per la determinació dels mèrits i circumstàncies que aconsellin o justifiquin el seu otorgament.
I per fi, l'article 19 ens diu que l'expedient s'iniciarà per decret d'alcaldia, bé per pròpia iniciativa o a proposta subscrita pels 2/3 dels membres de la corporació municipal o també motivada per sol·licitud raonada d'almenys de 2/3 del nombre d'entitats, institucions, societats o associacions de la població. La proposta haurà de fonamentar-se en els fets concrets que justifiquin mèrits proporcionats a la importància del guardó de què es tracti, sense que siguin admissibles consideracions de caràcter general. I ara passaré a l'exposició dels mèrits o les conclusions. En referència, doncs, als mèrits del senyor Manel Carrera Arguindegui i, segons consta en la documentació municipal de l'Arxiu Municipal de Matadepera i en la bibliografia local consultada, aquests tècnics consideren que cal destacar els següents. Primer, el factor organitzatiu i impulsor com a president de la Comissió de Festa Major de l'any 1968 al 1977. Que ha propiciat no només un nou tipus de festa major, sinó també un programa llibre d'elevat nivell cultural degut al seu contingut. Entre parèntesi, articles d'entitats i de Matadeparencs. 2. La seva participació a la Junta Constructora del Pavelló l'any 1970. Edifici important d'activitat cultural i esportiva. 3. L'organització de les dues trobades internacionals de gegants de 1982 i 1992 que van afavorir el reconeixement internacional de Matadepera i els seus gegants. 4. La participació de l'agermanament amb Maria Pat i especialment en l'organització del 10è aniversari de l'agermanament amb la fita que suposà el viatge des de Matadepera a Maria Pat en tren tal. 5. La construcció d'una escola a Bolívia, batejada amb el nom de Matadepera. Es proposa, doncs, concedir distinció al senyor Manel Carrera Arguindegui en virtut dels seus mèrits com a persona vinculada estretament al món cultural i festiu de Matadepera, prestant esforços i dedicació a consolidar la cultura popular i fent visible internacionalment el municipi. Vist el reglament de guardons de l'Ajuntament de Matadepera i considerant els seus mèrits, es considera que aquests excedeixen l'honor que representa una insígnia de la població. I es proposa concedir una distinció al senyor Manel Carrera Arguindegui en forma de medalla de la població, en els seus graus de bronze o plata, per tal de recompensar els mèrits destacats en aquest informe i que han afavorit la riquesa cultural del municipi de Matadepera i l'han situat a l'esfera internacional. Signat a Matadepera el 27 de juliol de 2012 i signat per l'arxiver municipal i gestor documental, així com per la tècnica de cultura. I per acabar, llegiré la lectura de l'acord del ple de l'Ajuntament que concedeix aquesta medalla. A continuació es procedeix, doncs, a aquesta lectura del punt primer de la part dispositiva de l'acord del ple de l'Ajuntament de Matadepera, adoptat per unanimitat en sessió de data 30 de juliol de 2012. Primer, i crec que és l'article únic, atorgar al senyor Manel Carrera Arguindegui la medalla de plata de l'Ajuntament de Matadepera en virtut dels seus mèrits com a persona vinculada estretament al món cultural i festiu de Matadepera, prestant esforços i dedicació a consolidar la cultura popular i fent visible internacionalment el municipi, i com a impulsor també de les obres de remodelació de l'església de Can Roure. Moltes gràcies. Un moment.
Reserveu-vos uns quants aplaudiments més, perquè hi haurà, eh? No s'ha acabat la cosa, eh? Encara no hem acabat, eh? Gràcies, regidor de Cultura, Marcel Sayol, per l'exposició ben documentada, evidentment, de totes les disposicions municipals. Escriu Shakespeare al mercader de Venècia que si fos tan fàcil d'obrar com de saber què s'ha de fer, les capelles serien catedrals i les cabanes dels pobres palaus de prínceps. I avui retem un homenatge a una persona que no només ha sabut obrar, sinó també com saber-ho fer. I ho ha fet durant més de 40 anys, en unes circumstàncies difícils, com ho són per gairebé per tothom que vol fer coses pels altres, trobant-se amb el més pervers destructor de la iniciativa i les il·lusions, la indiferència. Escoltant el regidor de Cultura, Marcel Sayol, l'informe relatiu als mèrits de Manel Carrera, segons la documentació de l'Arxiu Municipal, amb la menció dels articles 1, 9, 10, 18 i 19 corresponents al reglament i a la catalogació estricta de distincions, honors i mèrits de l'Ajuntament de Matadepera. Sembla que totes les coses que ha fet en Manel, d'una manera o altra, ja estiguin previstes, ja estiguin estipulades. Com si la freda aplicació de la llei i els reglaments no contemplés quelcom que aquests darrers temps hem anat arraconant, la grandesa. Acceptem el món tal com se'ns presenta i sovint oblidem que allò que és extraordinari s'ha de topar constantment amb un munt d'obstacles. Perquè si bé tots sabem que el fracàs és orfe, la victòria té mil pares. I ara sí, encara es recorda l'esplendidesa de les festes majors dels anys 70 amb en Julio Iglesias, la Trinca i en Jorge Negrete, o la multitudinària trobada internacional de gegants de l'any 92 que en va reunir 640 d'arreu del món. 640. O el tren de Maria Far, que va mobilitzar centenars de persones en un fet que no ha tingut precedents i que tot fa suposar, tal com van les coses, que mai més es tornarà a repetir. I recordant això, i amb massa freqüència, s'obliden els entrebancs que hi van haver en el seu moment, en una època, recordem-ho, en què ningú demanava subvencions perquè no s'havien inventat i calia espavilar-se. De quan persones com en Miquel Ballbé, com en Delfí Busqueta o en Joan Soleil van demanar préstecs a la Caixa d'Estalvis de Terrassa de 400.000 pessetes de fa 40 anys, avalats a títol particular, per la construcció d'un pavelló municipal on poder celebrar els actes de festa major. O quan l'enorme quantitat de gent que va venir amb motiu de la trobada de gegants l'any 92 va obligar a improvisar llits de tota mena, incloent uns fets amb una base de cartró. O de quan es va anar a la Renfe per proposar-los el lloguer d'un tren que havia d'anar de Matadepera... Como? Matadepera. Como? Matadepera. A Maria Far. Como? Maria Far. Como? Maria Far. Segons explica en Francesc Duc, la reunió devia ser la més curta de tota la història. 2 minuts. Un parell de copets a l'esquena per part del senyor Renfe, els que van proposar posar el talgo, i un diàleg que devia consistir en 3 frases. Un tren a Maria Far, diuen que volen llogar, per 450 persones... Sí, per aquí, sisplau, la porta de sortida està allà. I malgrat això, es va tirar endavant, com tantes altres coses. La fundació dels Amics dels Gegants, la creació dels grallers i els tabals, la banda de música, la restauració de l'església de Can Roure i, més recentment, la construcció de l'escola que porta el nom del nostre poble, on ja s'hi fan classes i que estarà destinada d'aquí a poques setmanes a Bolívia, donant estudis a més de 3.000 persones dels barris més populars de Santa Cruz de la Sierra. Els grans projectes no són mai obra d'una sola persona. Sovint al darrere hi ha un munt de voluntaris que segueixen aquell que té les idees clares, perquè en el fons admirem la seguretat dels líders, la convicció d'aquell que sap tirar endavant i no es deixa arronsar per les dificultats. Però perquè això es produeixi, cal que aquell que està al capdavant tingui les idees també molt clares, que sigui el primer en arribar i l'últim en marxar, que pateixi i es preocupi perquè les coses surtin bé i el millor de tot, que sense falsa modèstia reconegui que ell només és un engranatge. El més important, si voleu, però un engranatge més d'un col·lectiu, sovint anònim, que vol que les coses surtin bé. I per què?
perquè es reconegui la condició de lideratge, perquè se sàpiga que hom ha estat el responsable dels projectes on s'hi ha un involucrat, ni molt menys. Allò que fa que un líder sigui el millor és que faci les coses pels altres, pel simple fet de fer-les, per la sola idea de veure que es milloren i que sigui una mica la gent que t'envolta. I Mata de Pere ha tingut aquest privilegi. Tots plegats l'han tingut. Aquesta és la veritable grandesa. Rebre, doncs, la medalla de plata, com avui la rep en Manel Carrera, és només la distinció material, física, d'un guardó que fa molt temps que s'ha guanyat. Però, si em permeteu, no és l'únic honorat en aquest acte. També és mèrit de tots aquells que l'han seguit en els seus projectes. I d'aquest grup de Mata de Paranys que ha tingut la iniciativa de tirar endavant aquest reconeixement. I també de l'Ajuntament, que ha donat suport a tot plegat i ha fet possible que avui estiguem aquí. I molt especialment de la seva esposa, l'Anna. Perquè si bé és veritat que darrere de cada home extraordinari hi ha una dona que també ho és, en aquest cas és ben cert. I finalment, de tots vosaltres, que coneixeu, estimeu i admireu en Manel. Per molts anys, Manel. Moltes gràcies. El moment més solemne de l'acte, l'alcaldessa de Mata de Pere, Mireia Solsona, atorga la medalla de plata a Manel Carrera. Mireia. Molt bé. Bon dia a tothom. Bon dia, Manel. Costa parlar perquè també m'emociono, eh? Respirem fondo per seguir. Estimat Manel, doncs, jo t'he dit quan t'he vist. Quina moguda avui, eh? Ja ha arribat el dia. Estimada Anna, estimat Jordi, Anna i Judit, els germans, l'Ester, que veig per aquí, el Quim, el Jordi, el Quique, amics i amigues, doncs, a la família, tanta gent que t'estima. Ja veus, la sala queda petita. I això ho hem fet aquí, perquè l'Ajuntament ja veiem que no hi cabríem, eh? Però aquí també queda curt. Per tant, vol dir que hi ha molta gent que t'estima, perquè has fet molta petjada. Diuen que la vida és important caminar, però també és important fer petjada. Doncs ja veiem, doncs, la petjada que ha arribat a fer el Manel. Quan es llegia tot aquest historial, veus la quantitat de coses que s'han fet i de les que no s'han dit, també. Tots recordem moments d'aquests bons, aquelles festes majors, que sempre diem, ja no tornaran, no? Aquelles tòmboles, amb aquella tele al mig, esperant a veure qui li tocava, eh? Aquella mola il·luminada, que sembla que encara brilli per dir la mola. Tants moments que tots ens hauríem molts més dels que encara s'han llegit. Per tant, és un moment de donar-te gràcies molt sinceres, i Mata de Pere avui ben bé que es vesteix de gala. Cesc, quants moments bons que heu compartit també, mossèn Ballerín, que heu estat persones també guardonades per l'Ajuntament. Vic, tu que veus també en trajectòria política, no? Com a alcalde en aquell moment. Jaume, que tu també has estat alcalde, que heu vist el que era. Les Taris, el Mata de Pere ens mou. Recuperar d'aquella manera tan maca Can Roure, que quan anem allà ara diem, que maco. I per què no dir-ho? Recordo aquell moment, Francesc, que vas venir aquell 1 de juny, amb aquell projecte, amb aquella signatura d'entitats i associacions de Mata de Pere, perquè això és un maco. Fer pinya per dir tots, vinga, fem un gran castell. Tenim el president dels gegants de Mata de Pere per aquí també, perquè el món geganter no s'oblida mai de tu. Recordo aquella portada de La Vanguardia, que dèiem, oh, Mata de Pere surt a La Vanguardia, en majúscula, quan era un poble petit. Van sortint tantes i tantes coses. Entregar la medalla de la població no ho hem fet mai. Mira, m'ha tocat a mi en aquest moment, que també és un luxe i un privilegi. I Plauta deia, nihil est qui nihil amat. Ningú és qui res estima. Tenim la sort i donar-te les gràcies, Manel, de ser i d'estimar Mata de Pere en majúscula. Moltíssimes gràcies.
la medalla ja la porta penjada. Farem entrega de la vitela també, on recull que el ple de l'Ajuntament, en sessió ordinària celebrada el 30 de juliol de 2012, va acordar concedir a Manel Carrera i Ardindegui, permeteu-me que faci un incís, que això va ser una sessió on es va aprovar per unanimitat, per tant, no podia ser menys, però també ho vull remarcar. Doncs es va decidir otorgar a Manel Carrera Guindegui la medalla de plata de l'Ajuntament de Matadepera en virtut dels mèrits com a persona vinculada estretament al món cultural i festiu de Matadepera, prestant esforços i dedicació a consolidar la cultura popular i fent visible internacionalment el municipi i també com a impulsor de les obres de remodelació de l'església de Can Roure. Vale, Manel? Que tinguis de record. Bé, doncs, tots seguits, l'homenatjats, Manel Carrera ens adreçarà unes paraules d'agraïment. Bon dia. Benvolguda alcaldessa, benvolgut consistori, estimats família i amics. Moltes, moltíssimes gràcies per la concessió d'aquesta medalla de plata que vull compartir amb tots els que durant aquests anys heu participat en els projectes que he tingut la sort de viure. És molt gratificant rebre el reconeixement del teu poble per una feina feta. Especials gràcies als impulsors d'aquesta idea, encapçalada per en Francesc Duc i la resta d'entitats mataperenques. Ara, uns quants records. Any 1967. Com diu en Serrat, ara fa 45 anys que teníem 20 anys. I era un Matadepera completament diferent al d'avui. Un grup de joves, amb l'ímpetu propi de l'edat, van demanar la comissió de festes que ens deixés organitzar un final de festa major amb un conjunt que en aquell moment estava a l'èlit i que eren els Cirecs. Estic parlant de la festa major que celebrava en un camp de bàsquet que estava situat on avui hi ha el casal de la gent gran. Varen comprar una grossa d'escombres, 12 dotzenes, i les col·locaren a les llotges i a l'escenari, ja que la cançó de moda era Si jo tuviera una escola. La festa va ser tot d'èxit i això ens va animar agafar la responsabilitat de la Festa Major, que vam organitzar l'any 68 a l'Aire Lliure, 1969-1970 a l'Embalat i del 1971 al 1976 al primer pavelló d'esports de Traje Record. Eren temps diferents dels actuals. Matadepera tenia 888 habitants. I es fa difícil imaginar ara que només teníem dues cadenes de televisió estatal, que començaven les discoteques, que el telèfon no era automàtic, i per parlar havíem de connectar amb la centraleta per demanar una comunicació, que l'oci en aquell temps no era subvencionat i també era molt més escàs. Per tot això i molt més, la Festa Major era una època de l'any que tothom esperava. Eren uns actes pagats entre tots i havíem de buscar contínuament sistemes per financiar-los. Recordeu molts dels presents la famosa tòmbola. Cada any intentàvem pujar un esglaó més, esforçant-nos per innovar i sorprendre tothom. Recordo, com a fets singulars, la inauguració d'una font pública en Fanta per problemes amb la companyia d'aigües, la il·luminació de la Mola, tirant un cable des de Camp Poble per al canal del Mico, la famosa xocolatada per a Canalla, l'homenatge als avis, l'elaboració del programa convertint-lo en un petit llibre i molts balls i espectacles amb les orquestes i artistes més en voga d'aquella època, els concursos de sardanes, etc, etc. En aquelles dates, abans dels concerts o actuacions dels artistes, sobretot si eren catalans, havíem d'aconseguir passar la censura per part del govern civil. Però com que la Guàrdia Civil no parlava ni entenia el català, res de l'aprovat tenia a veure amb el que deien en directe. El record de l'època és molt positiu. Ens ho van passar molt bé organitzant i veient que la gent es divertia. L'única cosa que encara avui em pesa és el que vam patir amb el muntatge i desmuntatge de les cadires plegables. La brigada d'obres no existia. Any 1977, gran record del primer Ajuntament Democràtic i Unitari que va crear les bases del Matadepera actual. Any 82. En tots els meus anys d'organitzar la Festa Major hi havia una persona, l'Angeleta, que sempre em deia molt bé les festes majors, però hi falten gegants. I així comença la història de tenir gegants propis a Matadepera.
van demanar la col·laboració de la Maria Palau, que es va fer els dibuixos, i després en Josep Casamada la construcció. Mai millor dit, els nostres gegants en aquells moments van trencar mollos. Els vam estrenar el juny del 1982 a Matadepera i també participàrem de la festa d'inauguració dels Mundials de Futbol al Camp del Barça. Després d'això, vam fer la primera sortida a l'estranger en una trobada gegantera a Brussel·les. Va ser tota una experiència. Primera trobada de gegants. Ens vam mobilitzar una bona colla de gent que es va deixar engrescar per la idea i tots junts vam començar la recerca de gegants tant a Catalunya com a Espanya i també per Europa. No teníem mitjans informàtics i per tant van enviar una carta per correu postal a tots els ajuntaments de Catalunya i la resta de l'Estat preguntant si en tenien de gegants. Les respostes van ser moltes i sorprenents. Per exemple, hi havia molts gegants iguals, tots anomenats Isabel i Fernando. Per tant, els nostres havien de ser completament diferents. Una anècdota: un secretari d'un poble de Castella va enviar una resposta amb un saludo curiós. No consta en este ayuntamiento que exista una persona tan alta com el passat d'una vida gigante. Dios guarde a usted muchos años. Evidentment, no havia entès res. La portada de la Vanguardia, dedicada a la trobada i la presència del president Pujol, va reduir la festa. L'estrella de tots va ser el gegant de Mallafar, per la seva idiosincràsia i també per el que es va haver de treballar perquè entenguessin que havien de sortir per primera vegada del seu poble i del seu país, Àustria. Van ser moltes les persones que van treballar i col·laborar perquè la fita fos una realitat, però volia fer esment especial a la dedicació d'en Peixà, que cada setmana venia a les reunions des de Montbrió del Camp i per la seva introducció a totes les innovacions del món geganter. Els següents van ser uns anys molt intensos i els gegants els van passejar per molts indrets de Catalunya i d'Europa. Voldria deixar testimoni de la gran feina feta pels primers geganters que durant tots aquells anys van dedicar el seu temps i esforç portant-los i fent-los ballar. Com es va quedar la banda de música? Un dia, en Pep Font es comentà que el metge li havia recomanat que no portés gegants. I com que ell, que ja feia dies que barrinava amb la idea de que havien de tenir música pròpia, va proposar crear una banda de música. Li vam dir que endavant. A cap d'uns dies es presentà a les piscines municipals amb una pila d'instruments i el repartia dient: tu què vols tocar? Jo la trompeta, jo el saxo, jo el trombó de vares, etc. I a cada un d'ells els donava un caset amb la música de l'Amparito Roca perquè la memoritzessin. I sense saber-ne ni una nota va començar a sonar la banda de Matadepera. També es va crear un grup de grallers i de tabals. 1984. Hi havia també un cap pensant que mai s'aturava, l'Alba. Seva va ser l'idea de portar a terme un agermanament entre Matadepera i Mallafar. No trobàvem la manera de fer entendre a la gent d'aquell poble el que volíem fer. L'alcalde de Mallafar, Otmar Pulbarker, era reticent a l'agermanament per la distància i la diferència de la llengua. Havíem de pensar com el tombaríem i se'ns va ocórrer oferint-li donar el nom de Mallafar a un carrer de Matadepera. Dit i fet, a la tornada de visita d'Àustria portava una de les plaques de ceràmica com les que hi ha als carrers del nostre poble amb el nom del carrer de Mallafar i amb la flor de neu. Allò va canviar la postura de l'alcalde i va començar a posar-hi fil a l'agulla per tirar-ho endavant, culminant amb la firma del document de germanament per amb dos alcaldes, Víctor Peiró i Otmar Pulbarker, i ja en fa 28 anys. 1992. A l'acostar-se al desè aniversari de la primera trobada de gegants, ens vam engrescar a celebrar-ho organitzant la segona, aprofitant l'eufòria general de la celebració dels Jocs Olímpics de Barcelona. Ens vam posar a treballar i amb l'experiència de la primera trobada ens van estructurar i planificar d'una manera ben diferent. L'Ajuntament, presidit per Estadi Simón, ens va recolzar per acord municipal en ple. Ens van cedir una sala de l'antic Casal de Cultura, dos telèfons i amb dos ordinadors que ens van regalar vam muntar una oficina permanent. Cal recordar que l'any 1992 l'email estava iniciant-se, per tant, no el teníem al nostre abast, ni Google ni existia. La idea va caure molt bé en el món geganter, que s'hi va implicar en tot el que es va fer possible i es va concedir ser vuitena ciutat gegantera de Catalunya. Al final, s'aconseguiren un total de 640 gegants procedents de Catalunya, de la resta de l'Estat i d'arreu del món. Tenim el goig de pensar que fins a dia d'avui està la trobada de gegants més gran mai assolida. L'organització s'engrandia i ens començava a sorprendre i esperonar. Estàvem tan il·lusionats que tot ens semblava poc. Fins i tot tocàvem els consulats estrangers buscant nous gegants. Així va haver-hi la sorpresa de que quan un dia truquen del consulat del Japó,
Ens diuen que el dia següent, a les 12, ens telefonarien directament del país i que obririen un interlocutor que parlés anglès, ja que hi havia un poble que tenia un gegant i que estava interessat en venir. Va ser en Joan Saborida, responsable d'Internacional, que els va atendre. No cal dir la il·lusió que ens va fer saber que participarien de la trobada i d'una forma completament gratuïta. Demanàvem la col·laboració de la gent de Mata de Pere i ens organitzàrem per tasques i grups. Sota la direcció de la Pilar Pujol, molts s'hi van identificar i involucrar, fent llits, netejant, preparant esmorzars, venent records de la festa, etc. etc. Per què, per exemple, on dormia tota gent? D'on trobaríem els llits? Res ens espantava i tot repte era poc. Van trobar la solució quan un fabricant de caixes de cartró ens va dir que faria uns llits de cartró, pedra i uns tamborets. I van aguantar. Va ser espectacular veure tal quantitat de gegants plantats pels carrers del poble. La festa va ser un èxit i Mata de Pere va ser envaïda per una gran multitud vinguda d'arreu i sense cap tipus d'incident. 1994. Insisteixo, no paràvem. Els intercanvis i celebracions amb els austríacs anava més. Preparant el desè aniversari de l'esdeveniment, la Teresa Capella va comentar: i si anéssim en tren? Ràpidament van recollir la idea, la va fer nostra i es va posar en marxa el 30 d'agost. També en això va ser molta la gent que va treballar. Es van obrir les inscripcions i ràpid es va aconseguir un total de 450 persones, fent el talgo més llarg de la història, amb cartells de cada vagó que deien Salida de Mata de Pere, Destino, Maria Farr, que per primera vegada arribava a Àustria i va costar 13.440.000 pessetes. El viatge va durar 21 hores i va ser divertit i amb molt bona harmonia. La Renfe va enviar una carta felicitant-nos per com havia anat el viatge. La notícia va sortir totes les telenotícies i telediaris de tot el país. Recordo l'emoció a l'estació austríaca de Vila, quan per la megafonia s'anunciava el tren Pau Casals procedente de Mata de Pere està entrant en aquests moments per la via 2. Va ser un èxit. Església Can Roure. De l'organització del viatge en tren va sorgir un grup de 20 persones que formaren una nova entitat a la qual li vam posar el nom de MEM, Mata de Pere ens mou, amb la finalitat de fer coses per Mata de Pere. Gràcies, MEMs, per la vostra fidelitat immesurable. Com que ja començàvem a estar bonics, un dia es va donar que l'antiga parròquia de Mata de Pere, Can Roure, tenia greus problemes de futur donat al seu deteriorament per pas del temps. En vam parlar amb el mossèn Manel per fer-nos càrrec de la consolidació de la dita església i recordo que van venir mossèn Martí Bonet i aleshores bisbe auxiliar de Barcelona tot perdidor. Varen buscar la col·laboració de l'arquitecte Manel La Rosa i de l'aparellador Ferran Ibanya, que d'una manera gratuïta es van fer càrrec de la direcció de l'obra. Varen diagnosticar dos problemes greus: un era l'entrada d'aigües subterrànies que pràcticament travessaven per sota tota l'església i inundaven el subterrani on havia un petit cementiri. La segona era que a la nau lateral havia una volta que amenaçava ruïna. Es van solucionar els dos problemes més importants i a continuació es va anar rascant per veure qui era, com era antigament. Es va trobar la porta principal original, que estava en la lateral esquerra, i un petit objector romànic. Es van fer unes cartes per part d'uns arqueòlegs per poder fer un petit estudi i es va condicionar tota la façana i campanar. També va fer una instal·lació nova elèctrica per poder il·luminar tant a dins com a l'exterior. El senyor Antoni Barata va cedir al poble de Mata de Pere el terreny que anava de l'església fins a la font de Can Roure i així millorar l'entorn. Escola Mata de Pere, Bolívia. L'any passat, l'ONG Banda Recursos, que forma part de la taula de solidaritat de Mata de Pere, va veure la necessitat de muntar una escola a la població de Santa Cruz de Bolívia, de noves tecnologies. Per tal de començar a recollir fons, es va decidir que faríem una campanya a Mata de Pere amb l'eslògan "A Mata de Pere fem escola". Vam demanar la col·laboració de tota la població i es va organitzar una festa i un dinar amb espectacles, exposicions, tòmbola, que tot el que recollís fos junt amb altres donacions per la construcció de l'escola que portarà el nom de Mata de Pere. Aprofito l'ocasió per convidar l'alcaldessa a la cerimònia d'inauguració de la dita escola de Mata de Pere a Bolívia, probablement el proper trimestre de l'any que ve. Deia la mare Teresa de Calcuta que una de les grans malalties és no ser ningú per ningú. I molts experts diuen que l'altruisme és el que més acosta a la persona humana en moments de felicitat i benestar. Jo en dono fe. Sense saber-ho, jo massa, tota la meva vida a Mata de Pere ha estat un seguit d'actes d'altruisme. No me n'he de venir a gloriar, simplement és un fet, que no té valor en tant que ha estat
la meva manera de fer i de viure. Sense prova mata de pedra, jo no hauria estat el mateix. Per tant, el que he de fer és donar-vos les gràcies per haver-me deixat realitzar la meva passió, organitzar coses pels altres. Vull destacar que sense equip jo sol no hauria pogut fer res mai. No he pogut fer mai res. Avui vull deixar constància del meu agraïment a totes les persones anònimes que no he pogut anomenar, que tant han fet perquè els projectes tiressin endavant. L'anonimat és el gest més pur de l'altruisme. Moltes gràcies per deixar-m'ho fer i moltes gràcies per la vostra assistència i recolzament. Don't let me go.
Soccorrente chico, niente amabili. Soccorrente chico, niente amabili. Siate benefici con miserabili. Siate benefici con miserabili. Non siamo poveri di buona bocca. Non siamo poveri di buona bocca. Se pronto a prendere quel che ci tocca. Se pronto a prendere quel che ci tocca. Se soccorrente chico, soccorrente chico, soccorrente chico. Siate benefici con miserabili. Non siamo poveri di buona bocca. Non siamo poveri di buona bocca. Siamo pronti a prendere quel che ci tocca. Siamo pronti a prendere quel che ci tocca. E soccorrenteci, e soccorrenteci, e soccorrenteci per carità. Che carne vale, che carne vale, che carne vale, morendo sta. Bé, doncs, moltíssimes gràcies a tots. Aquest colofó final de l'agrupació coral de Mata de Pere ha posat un punt final brillantíssim, extraordinari, un homenatge, ho dèiem al principi d'aquest acte, tan senzill com entranyable, tan emotiu com magnífic, a Manel Carrera. Moltíssimes gràcies a tots, moltes felicitats a l'homenatjat, i a la família ens convida a tots a una copa que sempre va d'allò més bé. A l'Església Parroquial. Moltíssimes gràcies.